Hola a tots, jo sóc Luigi Max. Bueno, no he fet algun vídeo més idea, però em demanem una disculpa sobre lo que no... M'he perdut les idees, no he pogut publicar alguna cosa, però en fi. Però no pateixis. Has mirat a l'altres vídeos, a altres canals, que feia tanta gràcia, i bueno, alguno que li ha agradat, altres no, que més da. I jo me costaria difícil de tenir una idea. Tots els demás també per la idea de la qüestió. Muntatge bona i la idea que no mola gens no val per res. Però això no feia falta, perquè costa difícil, però en fi, a vosaltres sí que haureu pogut aguantar d'altres vídeos que jo no he publicat. Bueno, això és un missatge per vosaltres, però no passa res. Tot sortirà la mà de bé. Però si publico més vídeos, també és un missatge per vosaltres. I us donem moltes gràcies per això. Bé, subscriu, m'agrada, comparteix aquest vídeo. Ah, i si has vist aquest vídeo que he publicat abans, si te la perds pots veure l'antic fins avui. Espero que te vegis del tot i si ha gustat pots descansar quan vulguis. Adeu!